quedat de pedra. L'has escoltat amb una calma? L'alcalde dissimula, esclar, però està molt preocupat. El problema és dels pares i l'han de solucionar ells. Ets molt valenta. Quan jo tenia la teva edat, només pensava jugar amb nines. Mira, si tots dos volen la separació, jo no puc pas fer-hi res. Trobo que ets molt forta, de debò. Però no cal que t'amoïnis, perquè no faré res que pugui perjudicar la imatge del teu pare. No m'hi amoïno gens. Em sembla que ets una secretària molt eficient. Oi que no portes el mateix vestit que portaves ahir quan vas venir a casa? Tens raó, veig que ets molt observadora. Parlant de vestits, què hi portes a la bossa, roba? És que a l'escola preparem una funció. I jo sóc la protagonista. Marorava. Ei, tu, minyona voluntària! Assistenta! Cambrera! Criada! Extraterrestre! Què val? Com endrecis l'habitació, és la teva feina. Per què? Tal com està, fas joc amb tota la casa. Ja ho sé, encara hi ha més caixes de diaris que no ha venut. En Cardamom m'ha dit que fa de periodista. En Cardamom? Fa de periodista per un diari local. Una revisteta. Ara! Què ha passat? Quina por! Encara prendràs mal. Oh, sembla mentida. Sempre són les peces que sembla que estan en més bon estat les que s'espatllen. Ostres. Ui, deixa'm anar, Fins després. que mossegues, deixa'm anar d'una vegada. Aquesta gorra et queda fatal. Per què te la poses? Deixa'm anar. Tranquil, home. Que agradable que és el tacte. Aquesta suavitat em calma. Se'n diuen ones alfes, saps? No em toquis. Molt bé, adeu fins a la tarda. Per cert, vols que et prepari un curri molt especial? A mi no m'agrada el picant. Ja ho sé, ja ho sé. Per això vam dir d'anar junts a comprar un curri, príncep dels estels. Arribes tard. Com és que arribes tard? Et vaig dir que no faltessis a l'assaig del matí i has d'assajar. Pensa que ets el protagonista. La protagonista ets tu. El meu paper el pot fer qualsevol, jo passo. Ho vam decidir per votació. El paper del gat el fas tu i s'ha acabat. El gat? Com a mínim vine a l'assaig de la tarda, entesos? Per cert, aquesta gorra et queda fatal. Per què em tracta tan malament? Una característica comuna de tots els gats és que quan els acariciem sota la barbeta acostumen a roncar. És el mateix so que fan els gatets acabats de néixer quan mamen. Si els acaricieu sota la barbeta és com si tornessin a ser cries. Ara llegiu el text de la pàgina 29. Què et sembla? És una passada, oi? La trobada de la botiga d'en Sakaïcho. Vol dir el de la botiga on venen Sirio. Què venen? Sí, home, aquella beguda que anuncien per la tele. Ei, nois, què passa aquí? Què feu? És que... I ara? Això està prohibit! No es poden llegir aquestes marranades a classe! Llegir aquesta porqueria és una falta de respecte per la família de la Nina Mori! Una falta de respecte que no es pot tolerar! Si no sabeu respectar els sentiments dels altres, no m'adonareu Els nens no podem triar els adults amb qui hem de créixer. Ni tampoc els pares. El pare de la Nina Mori és l'alcalde de la ciutat. Imagino que la Nina Mori passa per un mal moment. Em penso que em saltaré l'assaig de la tarda. Fer el paper d'un gat que parla és una parida. No el vull fer. Preparat? Riu una mica. La gorra. Ostres, veig que el meu tacun també fa campana avui. Ara ets una gata? Ets un delinqüent. Només m'he saltat un assaig. Fer teatre no farà ser més bon alumne ni més mal alumne. Saps què? Una vegada jo també vaig fer una funció a l'escola. Vaig passar molta vergonya amb tots els pares i professors allà mirant, però va ser divertit. Em van venir a veure els pares. Me'n recordo molt bé. En una escena deia: senyores i senyors, el nostre rei té orelles de ruc. Sí, de debò. El rei té orelles de ruc. Ai! Oh,
Ui! Tindrà un gran impacte, segur. Totes les ciutats necessiten un diari local. Demà tothom vindrà a comprar el Cabón Mabase, el diari compromès amb la justícia. Almenys tothom que vingui a comprar els Cheerios caducats d'ofertes, clar. Segur que en vendré tants com en tingui. Què? Quants en voleu? No sé pas si us en podré servir tants. Que ara en voleu 50 us en puc fer 40. Em sembla que ha arribat la primera compradora. Dispensi. Vols un diari, oi, bonica? El teu cap m'entusiasma. És un cap molt interessant. Surten tot de coses bones, com el Gangi, coses per l'estil. Ets genial com en Doraemon. En Doraemon no té orelles. Em vas salvar tu, oi? Oi que va ser tu? Quan? L'altra nit, quan conduïes el Gran Kangi. Ostres, tio, va ser superfort. No recordo gaire bé què va passar l'altra nit. Després que se'n mengés el Kangi, no recordo. Kangi! Kangi! Hauries d'anar a recollir la bugada. Ostres, tu. Quina pudor. Oh! Sobretot no em fallis, Senyor alcalde! Vol fer alguna declaració? Surti, senyor alcalde! Senyor alcalde, sisplau! Quantes amants ha tingut? Els ciutadans tenen dret a saber la veritat! Creu que això afectarà la seva carrera política? Ei, és aquí! És aquí! Vinga! Escolti! I ara què? Escolti, no se'n vagi! Se'ns ha escapat! Sisplau! També és eficient a l'hora d'esquillar-se. Macos, els mitjons. Jo he arribat primer. Es nota que ets de casa bona. Els periodistes ens reconeixeran. Apa, adéu! Oliva! Perdó! Deixa'm estar! Amb tot aquest embolic dels pares m'he quedat sola. M'he quedat sense família. Només tinc un gat inútil. M'hauré d'espavilar. Hola. Eh? Vaja, vaja. Com és que la delegada fa campana? Doncs... Escolta, que no hauries de ser a l'assaig, tu. Si comences així, demà em xivaré. Saps una cosa? De vegades em fa l'efecte que ets un delinqüent de debò. Ah, sí? I aquesta gorra et queda fatal. Escolta, a casa teva hi deu haver molt mal rotllo amb tot això, oi? No passa res, a mi no m'afecta. Deuen ser rumors falsos, no et preocupis. Tot s'arreglarà.